A igualtat. Dret dels col·lectius vulnerables a acollir-se a la tarifa social del cànon de l'aigua per reduir la seva factura. La igualtat és aigua, i és igualtat. I a l'Agència Catalana de l'Aigua hi creiem. Per això, si ets una persona econòmicament vulnerable, t'oferim la possibilitat d'acollir-te a la tarifa social del cànon de l'aigua, una bonificació d'aquest impost ambiental que garanteix l'aigua per tothom. Si ets vulnerable i no superes els 9 metres cúbics d'aigua al mes, tens dret al 100% de bonificació. Si superes els 9 metres cúbics, gaudiràs del 50% de reducció. Si a casa teva tothom està a l'atur, reps una pensió mínima contributiva o et trobes en risc d'exclusió residencial, te'n pots beneficiar. La igualtat és per tu, per nosaltres, per tothom. Fem possible la igualtat. Sol·licita la tarifa social del cànon de l'aigua al 012 o a la web aca.gencat.cat. Generalitat de Catalunya.